En el vídeo d'avui parlarem amb la... Vale, Raül, que només és el segon vídeo i he de semblar normal. Vale, va, avui parlem amb l'Aldo Reverte perquè ens respongui algunes preguntes que solen aparèixer en relació als lloguers. Aquest vídeo el vaig començar a fer fa un temps perquè hi havia el boom mediàtic, sobretot de la pujada de lloguers, i un mitjà li va semblar interessant fer-lo. Al final no va sortir el vídeo, però n'ha quedat aquest qüestionari que jo crec que val la pena. És que a Barcelona és un tema que ens afecta molt directament perquè a la ciutat el 30% de la població vivim de lloguer, que és molt per sobre de la mitjana espanyola. 35 anys gairebé no compren habitatges per la falta de feina i els sous baixos. L'alternativa, el lloguer. ¿Cuándo puedo irme de un piso si tengo un contrato vigente? ¿Tengo que pagar indemnización? Durant els 6 primers mesos no es pot abandonar el pis, o en tot cas s'ha de pagar la mensualitat corresponent. I a partir d'aquí el dret a desistiment és unilateral, sense haver d'explicar raonar un motiu. Però què ens trobem a la pràctica? A la pràctica ens trobem pèrdues de fiances, a la pràctica ens trobem abonaments majors a aquesta quantitat com a indemnització en cas de desistiment del contracte, indemnitzacions fora d'aquests paràmetres i que en tot cas sempre són voluntàries segons la llei, són manifestament il·legals. Si tenim un contracte d'un any, de lloguer d'un any, tenim que fer un altre contracte si ens volem quedar al pis? No cal redactar un nou contracte ni signar un nou contracte. El contracte es renova automàticament i, per tant, les condicions del contracte es mantenen. No ens poden obligar a fer un nou contracte amb l'argument que ha passat un any i el nostre contracte tenia una durada d'un any. Excepte dues qüestions. Que la part inquilina no vulgui i desisteixi del contracte o que la part propietària ho reclami per vivenda, per ús propi o de familiar d'habitatge. Si faig un contracte de lloguer, quants mesos de fiança estic obligat a pagar i després quants me'ls tornaria? La lau estableix que per lloguers destinats a l'habitatge les fiances són d'una mensualitat. La fiança té un termini de devolució en quan s'abandona el pis, que són 30 dies. Això sí que hem de saber que si ens fan signar una garantia addicional extra és legal perquè la llei ho recull, però no és obligatori. La llei no ho deixa a voluntat d'acord. El que sí que és important és, si ens estem obligades per les circumstàncies a firmar-ho, que garantim el mecanisme de retorn. ¿Me tienen que subir el alquiler del piso cada año? La llei no obliga a cap actualització de la renta. L'actualització de la renta és, per parlar clar, l'augment del preu del lloguer que paguem mensualment. Si en el nostre contracte no hi ha cap clàusula sobre l'actualització de la renta, no hi ha actualització de la renta i el preu es manté constant durant tot el temps de vigència del contracte. Si firmem que tindrem actualitzacions de la renta però no firmem com, s'actualitzarà amb l'IPC. L'avís per augment del preu per actualització del preu de lloguer ha de ser amb 30 dies d'antelació i per escrit. Si em retraso en pagar el lloguer, he de pagar una penalització? La llei no obliga a cap tipus de penalització. Si l'hem firmat, l'hem de pagar. Quan es genera un deute per pagament d'habitatge, aquest deute no es disminueix pagant part del deute. Per tant, si tu no pots pagar el teu lloguer d'habitatge, encara que tinguis una penalització, no en paguis res. Deixa de pagar i comença't a organitzar i a acudir a serveis socials i a grups de suport de barri d'habitatge que puguin lluitar el teu cas. Però no paguis el que puguis, perquè això no evita la generació del deute. Bueno, quin assessorament tinc que demanar per protegir-me? Quan necessitem assessoria, fins ara, la realitat és que hi ha poc bufet d'advocats que defensi a la part llogatera. Ara s'estan començant a generar eines populars que estan creant-se i que van des de la proposta del sindicat d'inquilins i inquilines i que van també als grups d'habitatge que hi ha a nivell de barris que estan gestionant casos concrets. S'ha d'acudir a aquests col·lectius abans de tenir el contracte en mà. O sigui, hem de saber que anem a un procés de negociació d'un contracte, ho hem de tenir molt clar i hem d'anar amb les eines ben afilades i probablement doncs, a una reunió on hem de firmar un contracte, portar nosaltres un contracte ja elaborat, intentar negociar in situ allà, intentar sempre tenir veu directa amb la part propietària, etc. Són legals els honoraris de les agències? És legal el que fan, sí, però diguem que no està relacionat amb l'habitatge, sinó està relacionat amb un negoci. El conflicte més gran ara mateix està en que qui està assumint els honoraris.
i la lluita perquè els horaris com a mínim siguin compartits per les dues parts, la part propietària i la part inquilina. Com puc exigir els meus drets si hi ha 25 persones a la cua i no puc fer-hi res? Bastant més difícil, bastant més difícil. Si els 25 inquilins no estan bastant conscienciats, serà difícil lluitar. Una de les tasques que s'està proposant al moviment, àmpliament, no? Parlo de moviment per l'habitatge a Barcelona en temes de lloguers, és fer processos de conscienciació, piquets, en els moments en què es fan quedades per visitar un pis. I assessorar de drets, i assessorar de deures de la part propietària, perquè tothom quan vagi a firmar el contracte tingui clar, perquè alguna persona hauran d'escollir els 25 que vagin. Doncs si els 25 tenen clars que no acceptaran determinades coses, doncs potser alguna cosa guanyem. Like, subscriure's, tot allò que ja vam dir a l'altre vídeo, i em sembla que repetiré cada un dels vídeos perquè és una de les coses que estic aprenent que han de fer els youtubers, que és repetir-se tot el rato coses com de màrqueting a cada vídeo perquè la gent no se n'oblidi. No caigui...